Molt bé. Per part de... Muy bien. ¿Ya le puede dar ya? ¿Se lo puede dar ya? Bien. Bueno, vostè digui una cosa i de seguida anem totes. La senyora Franco no sap parlar, Què li donaré jo al Senyor per tant com he rebut? Lloaré el seu sant nom i li demanaré que l'Esperit sigui sempre vivent en mi per a poder viure unit amb Crist una autèntica encarnació amb tots vosaltres i que el mateix Esperit guiï i encamini nostres passos perquè la nostra vida tingui més sentit seguint a Jesús, que és el camí que condueix a la veritat i la vida, puix que com cristians som cridats a fer camí i expandir el regne de Déu en la terra. Gràcies a tots, moltes gràcies, estimats. Gràcies a Déu i a la Mare de Jesús i nostra, que tan present ha estat sempre en la meva vida. Gràcies a la meva sempre estimada parròquia Santa Maria del Mar. Gràcies, moltes gràcies, a qui la representa i dirigeix com a rector molt estimat de tots nosaltres, mossèn Francesc Tor i Mitjans. Gràcies a tots vosaltres, els que tant m'heu estimat i ajudat, família i amics. Gràcies a tots, moltes gràcies. L'Escolania no l'oblido, que la vaig quasi bé començar, mossèn Francesc? Però els començaments. De cant no, res. D'altres coses. I dic gràcies amb tot el que aquesta paraula representa i inclou. Sapiguem que avui, en aquesta ocasió, no diu tot el que el meu cor sent i voldria expressar. Gràcies, moltes gràcies. Bé, doncs, li tornem les gràcies perquè precisament aquest homenatge és perquè li hem de donar gràcies. Senyor, sigui amb vosaltres, que Déu us beneeixi i us guardi, que faci veure la claror de la seva mirada i s'apiadi de vosaltres, que giri el seu rostre envers vosaltres i us doni la seva pau. I que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos-en en pau.
Por favor, que señor la mamá de su relación está muy votada. Por favor, mira, aquesta senyora, les flores. No, les flores i les senyores. Maria, ai, que guapos que estem. No, no es preocupi. Los veu, ja sortiran bé. Vam tindre aquí els llibres a les escaleres, que si no... Luego la Beatriz. ¿Te parece bien? La arena. Bueno. Luego la Beatriz. ¿Te parece bien? La arena. La arena.